I ara és per a mi un honor presentar-los aquesta nit a Anna Lluc. Des de la Fundació del Col·legi de Metges de València volem reconèixer... Filla, què estaves fent? Res. No. Què estaves fent? Para que no és res. Que no és res. No, a veure. Papa, que no. Què és això? Res. Dóna'm una explicació. Què és això? Que vull que estudiar. No. Què és això? Que la professora m'ha dit que sóc de les millors de la classe, que no passa res, Mira, se'm dona bé. això no pot ser. Que no pot Papa, que... Escolta'm. Que vull que estudiar. Que no vull pots. estudiar. Mira, que és impossible. Ja està. Ja està. El mundo de la investigación es un mundo muy olvidado y nuestro país tiene un potencial maravilloso que tenemos que entre todos ayudar a que florezca. Nuestra sociedad verdaderamente ya ha visualizado mucho el tema de la igualdad entre hombres y mujeres, pero no debemos consentir todavía ninguna discriminación entre diferencias de género que todavía tenemos.